Vista Óptica, especialistas en audiología. Audífonos prácticamente invisibles y sin pilas. Trabajamos con los mejores fabricantes. Última tecnología adaptada a tus necesidades. Mejora tu día a día para que no pierdas detalle. Conectividad sin límites. Audífonos adaptados a la conexión con aparatos inteligentes. Financiación a medida. Primera visita y prueba totalmente gratuita y sin compromiso. Ven a conocernos. Les obres no s'aturen. Com hem pogut veure aquest matí, s'estan col·locant cartells informatius del proper tall de carrer que es produirà el dijous dia 13 d'agost. Concretament, el tall de circulació de vehicles es durà a terme al carrer Rector Juanico, entre els carrers 11 de març i la plaça de l'Església. El tall ve motivat per les obres de construcció de l'edifici del mateix carrer 11 de març. Un tall que començarà, com diem, el dijous dia 13 d'agost, a les 8 del matí i s'allargarà fins a les 3 de la tarda. Encara que per aquest accés no es podrà anar en vehicle al nucli antic de Sant Andreu, sí es podrà fer en la ruta alternativa que s'ha previst pel carrer de la Palla i la sortida del carrer de l'Església.